Capítol 1 del Nàstic de Raül Agné a Tarragona i en Lliga després de l'empat sense gols a Sanlúcar de Barrameda. La nit i el dia pel terreny de joc i per la tipologia de rival, però independentment de qui passa aquest cap de setmana pel nou estadi, el filial del Barça, la gran novetat és jugar amb un 30% de la grada oberta. Aquest ha de ser el principal estímul d'uns granà acostumats ja, com la resta, a competir en silenci, el de la pandèmia. Esperem que vingui molta gent, som conscients del... que l'aforament només pot ser un 30% i confiem que endavant pugui ser més la gent que vingui. I la nostra aspiració és que vingui molta gent, guanyar el partit i jo viure aquest camp ple a final de temporada. I a mi som capaços partit a partit d'aconseguir això. Però si en venen 3 o 4.000 encara seran pocs, agraït que vinguin. Volem estar amb ells, volem que ens ajudin. Serà un partit complicat. Mai se sap quan és menys perillós una plantilla jove com la del Barça B si a finals de curs, amb major rodatge i coneixement de la categoria, o a principis, quan, per exemple, ara, el duel coincideix amb l'aturada del futbol professional per compromisos de seleccions, un fet que pot incrementar les armes disponibles del tècnic Sergi Barjuan. Tot i això, Agné vol que la pilota sigui seva. Com a entrenador aspiro a ser un equip reconeixible, sempre, més enllà del resultat. Perquè si som reconeixibles com a equip, estarem més a prop de la victòria que de la derrota. És evident que parlem d'un equip amb un nivell tècnic molt alt, els nanos tenen un perfil d'una qualitat molt alta, a més suposo que baixarà Nico també, tenen un mig camp molt creatiu, amb molt de peu, però nosaltres també, i estic convençut que els hi podrem discutir la pilota. Carlos Albarrán és l'única absència per lesió del Nàstic, cobrirà la segona jornada diumenge a les 5 de la tarda. Es tracta del primer dels dos compromisos consecutius a Tarragona, ja que la setmana vinent tocarà un altre filial, el del Betis.